Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou així en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, en una setmana molt carregada d'activitats. En els mitjans de comunicació espanyols, naturalment, s'ha parlat molt de la visita d'Arnaldo Otegi. I, com he sabut jo, des de la claredat de la nostra postura, que condemna tota classe de terrorisme i que dona suport incondicional a les seues víctimes, a més d'una forma prioritària, vaig assistir a la seva conferència una estona, no vaig poder quedar tota, per veure si Arnaldo Otegi parlava de tres qüestions absolutament fonamentals, de reconciliació, de pau i de demanar perdó. I he de dir que ho va fer i això crec que és una bona notícia. En el País Basc ja no hi ha violència, però encara no hi ha pau. La pau s'ha de construir i, òbviament, queda molt per fer, queda, òbviament, que les víctimes tinguin aquest reconeixement que encara no tenen i queda que hi ha tota una sèrie de drets que es mantinguin i es respecten. Tot pas que es doni cap a la pau, per nosaltres ser, naturalment, benvinguts i en això estem. Però a banda d'això, com hem dit, moltíssima activitat. I també hi ha hagut un plenari, un mini plenari, a vegades es celebren les sessions així, a Brussel·les, que ha acabat ara mateix. Hem votat moltíssimes coses, sobretot molts informes administratius dels diferents agències, instituts europeus, i hi ha hagut un punt que pot ser passat desapercebut, però que jo crec que és important comentar-ho. Ahir vam debatre, es va fer una pregunta oral sobre els drets dels menors en els conflictes familiars quan hi ha conflictes entre fronteres. Sabeu que moltes vegades, quan hi ha parelles que són de diferents països i n'hi ha algun problema de relació, què passa amb la custòdia dels menors, si van a un país, si van a un altre, quina justícia s'encarrega, hi ha casos de germans que han estat separats i, òbviament, el que nosaltres estem demanant des del Parlament és que sempre el dret del menor estigui per damunt de qualsevol altra legislació. I, clar, en aquest debat sobre qüestions transfronterisses i menors, havíem de parlar també dels menors refugiats. I vam conèixer unes dades que ja circulaven pels mitjans de comunicació, però que es van comentar ahir així en el Parlament, realment esfereïdores. Més de 10.000 menors han desaparegut, 10.000 menors que formaven part dels refugiats que tractaven d'arribar a Europa, que han arribat de forma il·legal perquè no s'han canalitzat com nosaltres volíem rutes segures i legals per a vindre a Europa i tindre aquest estatut de refugiat, i han desaparegut. Més de 10.000. Se va parlar de màfies, d'explotació sexual, d'explotació laboral, una situació absolutament, com he dit, esfereïdora, terrible, horripilant, que la Unió Europea està patint i que no hauria de consentir i que pareix que ha quedat arraconada en un segon terme. Afortunadament, ahir, encara que fora breument, es va parlar d'això, així, en este Parlament. I, naturalment, de referir-me a les notícies que vingueren en la Comissió d'Agricultura, quan vaig preguntar directament als representants de la Comissió si d'una volta per totes el caqui i la magrana anaven a entrar entre els productes que rebien ajudes a causa del vet rus, doncs bé, el representant em va dir que sí, que el caqui s'inclouria entre les fruites que tindran aquestes ajudes. Són ajudes pal·liatives. Recordem que el que voldríem és que es poguera comercialitzar normalment aquest producte, que a més es produeix sobretot a la comarca de la Ribera i que demostra que els productors, els llauradors, han fet bé la feina, un producte d'alta qualitat, s'han unit, han creat canals d'exportació i que se troben que per una decisió política, com són les sancions europees a Rússia, ells pateixen. Hi ha hagut molt de treball, jo vull agrair i vull reconèixer la feina dels llauradors, dels productors, de les cooperatives, de Maria Josep Ortega, l'alcaldessa de Carlet, i la nostra diputada autonòmica, que va vindre-s'hi a Brussel·les, amb el president de la denominació d'origen caqui de la Ribera, que ha estat molt actiu i que ha estat treballant i que han pressionat molt. Jo els he ajudat el que he pogut des d'ací, des del Parlament Europeu, i podem dir que és una bona notícia. També ha entrat la cirera i això també ens afecta molt als valencians. Sabeu que en la Vall de Gallinera se produeix molt bona cirera i, per tant, també tindrem ahir algunes ajudes. Això podrà ajudar un poc a que els preus en el mercat no baixen, com estaven baixant a causa d'aquest vet rus. Però, recordeu, ens queden més productes, es queda la magrana i, sobretot, el que volem és que es pugui comercialitzar amb normalitat i amb preus raonables. N'hi ha molta feina a fer i jo continuaré en la Comissió d'Agricultura treballant per això. Pels nostres interessos, pels interessos d'una Europa que necessita una agricultura viva, més sostenible i de gran qualitat. Estem així en el Parlament Europeu en Brussel·les, en el vostre Parlament, al vostre servei.